Hola, amants de l'art digital. Una de les temàtiques més habituals del netart dels primers anys era la telepresència que ja hem vist en l'obra Telegarden de Goldberg, la qual presenta unes dades sensorials que corresponen a una realitat física remota i que permet a l'usuari remot fer una acció física i veure'n els resultats. I tot això mitjançant la web que treu la telepresència del laboratori i la posa a l'abast de tothom. Light on the Net, de Masaki Fujihata, és una instal·lació ubicada en el vestíbul del centre Gifu Softopia a l'oest de Tòquio, que consisteix en una escultura lluminosa de 7x7, és a dir, 49 bombetes de 20 watts, que permet decidir a l'internauta en temps real quines bombetes estiguin apagades o enceses, mentre que una webcàmera enregistra la imatge del plafó i del seu entorn físic. La resposta és immediata. Es fa clic damunt la imatge transmesa en directe d'aquesta matriu lluminosa, escollint la bombeta que volem encendre, si està apagada, o apagar, si està encesa. I, uns moments després, a la pantalla del nostre ordinador, es mostra el resultat. Es tracta, doncs, d'una escultura de llum que va variant en funció de les accions dels internautes. I per tal de mostrar que l'acció de l'internauta és real i que és ell qui encén o apaga les bombetes, o sigui, per tal de superar el sentiment d'incredulitat, a la part inferior de la pàgina hi ha les adreces IP de les darreres 10 accions i ens podem arribar a convèncer que els canvis provocats en la instal·lació els hem fet realment nosaltres. De fet, però, un simple programa CGI o Java podria imitar aquesta acció, però el disseny i programari d'aquesta obra ens permet afirmar l'autenticitat de la nostra capacitat per fer clic i encendre un interruptor a milers de quilòmetres de distància. La podem, doncs, definir com una escultura de llum, controlada per espectadors que canvien la seva configuració mentre observen la pantalla del seu ordinador. Aquesta acció remota sobre una instal·lació real i sobre la seva representació a escala planetària posa de manifest les estratègies de competència i o cooperació que poden conduir a signes i missatges compartits. I és un altre exemple del canvi de paradigma conceptual aplicat a l'art. Qui és l'autor d'aquesta obra? Té sentit aplicar-hi la paraula bellesa o la terminologia formal i estètica que se sol utilitzar en les obres analògiques? Existeix l'obra si no s'interactua amb ella? Té sentit només contemplar-la?